Hola, bon dia. Em dic Emma Casademontnou i, bueno, faré una mena de Minecraft en català perquè estic molt enfadat de que només hi ha coses en castellà i, clar, he decidit fer-lo en català. Bueno, per començar faré un let's play a veure si la cosa funciona. Ostres, no m'agrada sortir a la neu. És una merda, la veritat. Però bueno, m'haig d'aguantar. Faré una mica de so que perdó perquè això vagi tan lent, però és que al principi del món és el que passa i aquest ordinador és una merda. Bueno, de fet tampoc no és tan merda, però tinc tantes coses obertes que de mida. Bueno, el primer objectiu serà fer-me una crafting, una taula de craft, que evidentment, com tots sabeu, es fa amb un bloc de madera d'aquests que estic tallant. I farem de moment el farem aquí, el posarem aquí mateix i ja veurem després. Ja veurem després què fem. Aquests uns quants pals, després m'anirem bé. Molt bé. I això. I un pic, perquè ara m'aniré cap a les profunditats per trobar roca. Aquí està. I em faré... Començaré a fer eines de roca, que és el que va més al principi. En comptes d'anar amb eines de fusta. D'aquesta manera podré anar amb fusta i minerada, perquè bueno, un dels meus principals objectius és trobar una mina subterrània ja feta. I bueno, a mi m'agrada molt fer les cases de mal forat que hi ha, no? Diguéssim, natural. I ja que m'agrada tant això, doncs mira, hòstia, espera't. Ja que m'agrada tant, doncs l'objectiu seria tenir arbres i tenir gallines i tenir, bueno, tenir una mica de tot a baix, en una mina subterrània. A veure, faré això perquè ja he trobat el primer, i això és important, la primera mina de ferro. Sí. Posarem cap a dalt. I som. Ostres, primer... Bueno, primer aniré a fer un vol a veure què hi ha per aquí al costat. Mentre us deixo fornejar. Farem de tot. Eines. Molt important. Vale. Bueno, el meu ordre sempre és aquest. Normalment sol ser aquest. Si el meu objectiu no és cap, és anar a explorar o així, sol ser aquest. Vale. I bueno, jo us aconsello que va bastant bé. Mira, em sembla que si n'hi ha més la mato, si no pots. La mato. Mora, morta. Vale, ara n'haig de trobar una. Se m'han donat dos.
altres també que ens farà falta. I el que m'interessa és bueno, faré una exploració més tard segurament per anar a buscar el que seria pomers, perquè així a baix em donaran pomes i no hauré de dependre de cap animal per poder-me alimentar bé. Vale, mira, més ovelles, això va perfecte. Més vaques, m'agrada. A més ara estaria bé, està bé, tenir molta experiència ara, perquè així després em podré encantar. Podré començar a encantar els colors. Hòstia, va molt lent això. Hauré de... Hòstia, que captàcia. Me cago. Vine, cambulla. Les ovelles. Hòstia, que va lent això. Espera, deixa'm. Que no sigui algo d'aquí, mínim, ja està bé. Mínim. Si sabeu algun mot així per millorar o una manera de millorar-ho, doncs també estaria bé que m'ho diguéssim perquè és malament. Va molt bé. Espero que la mina no passi perquè se la lava i l'has cagat. M'agradaria per d'aquí tot. Jaja. He perdut el nord, no sé on soc. Joder. A veure. Intentem buscar. No pot dir una mica gran aquí. Sí. Vale. Objectiu més o menys complet. Perquè tampoc volia trobar això, però bueno. Primer de tot, haig de trobar el... Bueno, de fet, no, sí, hi havia coses importants. Ah, no hi he deixat res, és veritat. Ah, que el foquin. Vale, doncs a veure, haig de trobar una manera de baixar aquí baix. Abans de tot, la millor manera de baixar aquí baix serà agafar fusta per després. Curiós, però bueno. Un cop tingui fusta procedirem a baixar baix. A veure, el forat té cap allà. No és dels meus arbres preferits perquè... No és dels meus arbres preferits perquè creixen molt alt. Sí, per fusta hi ha molta fusta, però si la vols agafar tota t'has d'enfilar. A més no donen pomes, no donen res de menjar i això no acaba de ser bo. Però bueno, també és un... O sigui, és un arbre, millor que tinguis que posar els tots. Saps? Podria tenir molt més. Aquí hi ha forat, vale. Deixa'm sincronitzar també aquest taula. Vale. A veure. Investiguem una mica el forat. Hòstia, és ben gros. Vale. Podria intentar de fer... Vale, per aquí.
suposo que ja m'aniré trobant material, però si arribes a baix i no me'n trobés, tornaré a posar. Total. El que m'aniria molt bé trobar aquí baix és aquella mena de coves artificials que estan fetes de fusta. Vale, ja hi som. Ara em podria tirar i no passaria res, però no vull fer massa perillós. Molt bé, ja tinc que... Amunt no vaig enlloc, però bueno. Hòstia, creepers i merdes. Que és la primera nit, aniré a saltar i em faré una altra unitat d'aquestes. 3 a baix, 3 al mig, un llit, que m'he cagat, vaig a dormir. Bueno, al següent capítol ja veurem més. Apa, que vagi bé, adeu.